terra, Què cony al terra? Per favor. No puc enfocar més amunt. A terra no veig, mira si enfoco el terra. Mira. Encara més amunt. tenen el gran habitatge. Sí. Agafes moltes coses. Clar, clar. A poc a poc.
Mullar-se fet. Ojo que van los... Sí, perché te senti che bucano a Mario. Exacte. Tenen la culpa. Hòstia, això va cap al cop.